Bona tarda, benvinguts a la segona duplicada telemàtica de Scrabble en català. Us parla en Francesc Gelabert i tenim el Toni Llull fent suport tècnic. La mecànica de la duplicada telemàtica serà igual que la de les duplicades presencials. Abans de res, fixeu-vos en les coordenades del tauler de la pantalla i si jugueu amb un tauler físic, assegureu-vos que les teniu iguals que la pantalla. A dalt, els números i a l'esquerra, les lletres. Les lletres de les coordenades han d'incloure la K, que en taulers de Scrabble antics no la portaven. Recordeu l'ordre de les coordenades quan feu les vostres jugades. Si poseu primer la lletra i després el número, vol dir que la paraula va en horitzontal. Si poseu primer el número i després la lletra, la paraula és vertical. Si comenceu la vostra paraula amb una lletra que ja estava posada al tauler, indiqueu la coordenada d'aquella lletra. Vigileu de no tocar la pausa del reproductor de vídeo i cliqueu en directe per assegurar-vos que teniu el mínim retard possible en la recepció de la transmissió. Si seguiu la partida amb dispositius que funcionen amb bateria, us recomanem que tingueu el carregador a prop per connectar-los en cas que el nivell de bateria baixi molt. Respecte a la primera partida, hem fet una millora en el formulari. El número de ronda que apareix us sincronitzarà automàticament cada 30 segons. També us apareixerà el faristol que hi ha en aquell moment. També podeu clicar a sobre per forçar l'actualització. Mentre hi hagi el mateix faristol i número de ronda, podeu enviar diferents jugades per rectificar si heu trobat una jugada millor o heu trobat que teníeu una errada en la coordenada, per exemple. I l'última serà la vàlida. En el moment en el que això canviï, que posem la jugada, destavem la jugada, doncs ja no es podran enviar jugades noves, d'acord? Doncs bé, anem a començar. Anem a preparar anem a mostrar el faristol. Espero que tingueu, com havíem posat a la pantalla d'inici del vídeo, que tingueu les fitxes preparades alfabèticament per poder-les localitzar ràpidament i anem a dir el primer faristol. Disculpeu la interrupció, que m'estava comentant una cosa al Toni per fer unes acotacions. Us mostrem, perquè tingueu referència de com estem jugant, si esteu jugant des d'un ordinador, veureu la pantalla d'aquesta manera, el vídeo a l'esquerra i a la dreta el formulari amb el vostre registre. Hem anat veient que ja us heu anat registrant la majoria de persones. Si sortíssiu accidentalment, si us tanqués la pàgina o recarreguéssiu la pàgina accidentalment o el que sigui, poseu el mateix nom de persona, però sobretot el correu electrònic és el que ha de ser igual. Si el nom poséssiu alguna lletra diferent no passaria res, però sobretot el correu electrònic és l'identificador perquè segueixi recuperant les jugades vostres que teníeu i podeu continuar la partida amb normalitat. D'acord? Us fem una mica de demostració de com s'entraria un jugador. Aquí posaríem el nom del jugador, a la casella de sota el correu electrònic, correu@correu.cat, per exemple. Registreu, aleshores aquí surt el vostre nom aquí dalt, la vostra adreça de correu electrònic i us surt aquí un missatge de benvingut ara mateix, benvingut, aquí aniran apareixent els faristols automàticament. Això, doncs, quan comencem, sortiran aquí, en aquest requadre, els faristols. Aquí sota teniu la casella de les coordenades. Recordeu, com ja hem indicat al principi, l'ordre de la coordenada, que hi ha una petita explicació aquí d'horitzontal, per exemple, A1, o si la jugada és vertical, UA. I al costat la paraula, d'acord? I bé, doncs anem a treure un nou faristol. Us torno a mostrar el tauler amb les fitxes que tenim ara pendents, que són totes. I el faristol és el següent. A,
E, R, N, N, L, E. Mentre les aneu agafant, us dono uns instants. Sí, algú pregunta si la primera jugada ha de ser horitzontal. Sí, sí, l'Elliot, que és el programa que fem servir per gestionar la duplicada, sempre és obligatori que la jugada sigui la primera horitzontal. O sigui que tingueu en compte això, d'acord? I anem a posar el temps en marxa. Ja us surt el faristol també en el formulari del web, d'acord? I arrenquem el temps. Menys d'un minut. S'ha acabat el temps. Anem a preparar la millor jugada. La millor jugada no dona gaires punts. La millor jugada és a Lennon i la col·loquem a H3. Dona 14 punts. Ens ha quedat una R en el nostre faristol i heu de col·locar en el vostre tauler la mateixa jugada de referència que hem col·locat en el tauler virtual, per dir-ho d'alguna manera.
us donem uns instants perquè la col·loqueu i anem a fer un nou faristol. Faristol de la ronda 2. Teníem la R i afegim la S, una V baixa, una U, una A, una L i una T. R, S, V baixa, U, A, L, T. I comença el temps, 3 minutets. – 45 segons. Bé, s'ha acabat el temps. Anem a buscar la millor jugada. A partir d'ara les jugades que no entreu més jugades perquè ja no seran vàlides. La jugada escollida és Ultravas a 5B. I dona 72 punts. Ja la teniu col·locada en el tauler. Poseu-la en el vostre tauler físic, si jugueu amb tauler físic. I anem a fer el faristol de la tercera ronda. Vinga, el nou faristol és D, C, S, U, C trencada,
S i Escarràs. D, C, S, U, C trencada, S i Escarràs. I comencem el temps. Sí, marqueu l'Escarràs entre parèntesis, sisplau. Comenta un jugador que la C trencada no es pot escriure i els parèntesis tampoc. Doncs obvieu el tema dels parèntesis, disculpeu l'acotació, i la C trencada escriviu una K en lloc de la C trencada. Disculpeu les molèsties, és que hem fet algunes limitacions per evitar que poguessin entrar jugades amb la coordenada i la coordenada de la jugada i sembla que se'ns ha colat alguna cosa que no tocava. Deixem uns segons més pels que estàveu tenint problemes amb el tema de la C trencada abans de mostrar la jugada de referència. Recordeu que el formulari permet rectificar jugades, per tant us donem uns segons més perquè entreu la jugada amb la lletra K en lloc de la C trencada. Vinga, seguim, ja hem donat prou temps de marge. Disculpeu per aquesta errada tècnica. Anem a mostrar la jugada de referència. I la millor jugada dona 68 punts i és un Kugús, acabat amb C trencada,
col·locat a B2. Ara us el mostrarem en el tauler. Cogús, fent servir l'Escarràs com a G, i el veieu. En el faristol ens ha quedat la D i dues S, i anem a treure una nova jugada. Vinga, el nou faristol. Sembla que ha fet una mica de neteja. Tenim una F, una M, una O, una R, una E, una S i una U. F, M, O, R, E, S, U. I comença el temps. «35 segons». S'ha acabat el temps. Ja hauríeu d'haver entrat tots ja a la vostra jugada.
I anem a buscar la millor jugada de referència. La jugada de referència és afermo a 3H i dona 28 punts. La veieu ja col·locada al tauler. Ens queda una S i una U en el faristol d'aquesta cinquena ronda, perdó. I anem a treure les fitxes noves. Faristol de la cinquena ronda és S, U, I, A, B alta, A, S. S, U, I, A, B alta, una altra A i una altra S. I comencem el temps. Vinga, 15 segons, aneu apuntant.
Vinga, s'ha acabat el temps. Anem a veure quina és la millor jugada d'aquesta ronda 5. La millor jugada és un Abrasius a K1 i dona 70 punts. Ja el teniu col·locat, la jugada en el tauler. Aprofita la R de Fermo, Abrasius. Col·loqueu-la en els vostres taulers, de la mateixa manera que el tauler virtual. Recordem el tema de les coordenades, que heu de posar la coordenada de la primera fitxa de la paraula, encara que no sigui la primera fitxa que poseu vosaltres. Si és la primera fitxa ja estava posada en el tauler, heu de posar la coordenada d'aquella fitxa, d'acord? Que sembla que hi ha algú que no ho ha posat bé. I bé, anem a treure un nou faristol. Bé, el nou faristol és I, B alta, A, N, S, Q, E. Recordeu que la Q en el tauler virtual nostre surt la Q amb la U, que vosaltres físicament la fitxa us sortirà la Q sola. Recordeu que en català tenim la convenció de jugar sempre la Q sense haver de posar la U, d'acord? I anem a posar el temps. Un minut.
Bé, s'ha acabat el temps. Alguns heu preguntat si cal escriure la U o no. No passa, la podeu escriure o podeu no escriure-la i no passa res, és indiferent. Nosaltres validarem tant d'una manera com de l'altra, d'acord? Bé, anem a buscar la millor jugada d'aquesta ronda. I la millor jugada és una centenària de 104 punts. Ara us la mostrarem. Col·locada a 8A, aprofitant el triple. I és un Svankin. Svankin. I el teniu col·locat en el tauler. Svankin 8A, 104 punts. I anem a buscar un nou faristol. La ronda 7 té el faristol següent. A, N, NY, N, O, D i Z. Repeteixo. A, N, NY, una altra N, una O, una D i una Z. I comença el temps. Un minut.
Vinga, s'ha acabat el temps. Fixeu-vos amb el formulari que us apareix al faristol i la jugada, i en el tauler doncs, també apareix un faristol, que quan ho envieu ha de coincidir, perquè sembla que hi ha algú que ha enviat alguna jugada d'estemps, el faristol es va actualitzant en el formulari i a la pantalla quan ho anem retransmetent. Si ja ha canviat el faristol no seria vàlida la jugada, d'acord? I bé, després d'aquesta acotació anem a buscar la millor jugada, que és un any de 64 punts a 6E. Ara us el mostrem en el tauler. Enganxa amb l'ultraves, any, d'acord? En el faristol ens queda una D, dues Ns, una O i una Z, i anem a veure què ens surt. Ha fet neteja el faristol, traieu totes les fitxes que teníeu, que us canto les noves. Hem de tenir una I, una N, una M, una I, una altra I, una altra N i una T. I, N, M, I, N, T. I comencem el temps. Un minut.
Bé, s'ha acabat el temps. Anem a buscar la millor jugada. I la millor jugada és Intimin a L8 i dona 71 punts. Ja la teniu en el tauler. Intimin, enganxa amb la S d'abrasius. Colgueu-la als vostres taulers físics, igual que a la pantalla, i anem a mostrar un nou faristol. Vinga, el nou faristol de la ronda 9 és E-N-O-M-E-R-D. E-N-O-M-E-R i D. Agafeu les fitxes que donarem el temps. Temps. – 20 segons. I temps. Disculpeu que hem trigat a mostrar el faristol que corresponia i alguns ens heu avisat pel WhatsApp que no sortia bé. Fixeu-vos abans d'enviar la jugada que surti el mateix faristol. L'hem d'entrar manualment i alguna vegada se'ns passa. Disculpeu les molèsties.
I bé, anem a buscar la millor jugada d'aquesta novena ronda. Ara, després de la desena ronda, farem una pausa, d'acord? I la millor jugada d'aquesta novena ronda és un monedera a UD de 86 punts. Monedera, 86 punts, UD. Ara us la mostraré en el tauler. I anem a fer un nou faristol. De la ronda 10. Vinga. Les fitxes són A, T, S, C, T, O, I. A, T, S, C, T, O, I. I comencem el temps. Vinga, s'ha acabat el temps d'aquesta desena ronda. Farem la pausa, tal com hem comentat. Farem una pausa més o menys, ara que portem una hora de joc, doncs farem una pausa més o menys d'uns 10 minuts. Us demanem, si us plau, que
recarregueu la pàgina on esteu jugant, val? Perquè hem fet el tema aquell de l'AC trencada d'abans i dels parèntesis, hem fet unes correccions de manera que a partir d'ara us surti de forma correcta. Fixeu-vos sobretot de posar el mateix correu electrònic que havíeu posat abans i us recarregarà les jugades que havíeu entrat, d'acord? I anem a fer una mica de pausa. Posarem una miqueta de música com la que teníem al principi abans de començar i així també serà una forma de que quan veieu que la música s'acaba que anem a tornar a començar a jugar, d'acord? Doncs bé, fins ara. Havíem dit que no havíem posat la jugada de referència en el tancament de la ronda 10, que és acotiats, que ara ja la veieu col·locada en el tauler. D'acord? I dèiem que esperéssiu uns instants que estem acabant d'entrar els resultats de la ronda 10 perquè així podrem mostrar la classificació provisional parcial fins a aquesta ronda, d'acord? Vicenç, tercer Joan Llodrà, quart Mercè Illa, cinquè Passerell de Molins, sisè Antoni Riera, sisè Maria, vuitè Montse Carbó, novè Carles Llull i desè Xisco Trullols. No diem la resta, ja els heu pogut veure. I anem a continuar amb la partida. Vaja. Val, em deien que no se sent. Ara se sent? Ara sí? Val, perdoneu, que amb el tema de la música a vegades em distrec. Perdoneu. Bé, estàvem dient que bueno, ja ho heu pogut veure a la pantalla, que hem mostrat una mica la classificació parcial fins al moment. Havíem dit la llista dels 10 primers noms, no ho heu sentit? Bé, ja ho heu vist igualment.
no cal que ens entretinguem més, anem a continuar jugant una miqueta. Som-hi. Havíem jugat la Coteats i anem a treure el faristol de la ronda 11. Ja el tenim en pantalla. J, P, E, X, R, I, A. Repeteixo, J, P, E, X, R, I, A. Agafeu les fitxes en els vostres respectius faristols, que posarem el temps en marxa en un momentet. Som-hi!
Vinga, s'ha acabat el temps, disculpeu que estaven fent una consulta i se m'ha passat. Vinga, anem a treure la millor jugada d'aquesta darrera ronda. I la millor jugada és a A7, dona 84 punts, i és peixejar, peixejar. Ja la teniu col·locada en el tauler. I anem a treure un faristol nou. I el faristol, ja l'esteu veient, és D, Z, R, A, H, Escarràs i P. D, Z, R, A, H, Escarràs i P. I comença el temps. Un minut.
S'ha acabat el temps. Anem a buscar la millor jugada d'aquesta ronda. I la millor jugada, amb 111 punts, és un Azos. A-Z-O-S. Col·locada a 15A. Ara us la mostrarem en el tauler. La O la fa servir d'esquerràs. Ens queda una D, una H, una P i una R. I anem al faristol número 13. Ha fet net, buideu el faristol i agafeu totes les fitxes noves. Les fitxes són E, I, L, A, G, D i O. E, I, L, A, G, D, O. I comencem el temps. Un minut. Vinga, s'ha acabat el temps.
i anem a buscar la millor jugada. Val. Em comenta en Toni que fixeu-vos amb el temps del reproductor de vídeo, que a vegades pot ser que tingui un lleuger retard d'alguns segons i potser us apareix allò en directe. Si cliqueu, recuperarà. Però bé, estem parlant normalment d'uns pocs segons, no patiu per això. Bé, la millor jugada és Eloi a B10 i són 32 punts. Ara us la mostrarem en el tauler. Ja la tenim. Ens queda una A, una D i una G. I afegim una R, una L, una E i una H. El faristol complet és A, D, G, que ja les teníem, R, L, E, H. Estem a la ronda 14. I comencem el temps. Un minut.
Vinga. S'ha acabat el temps. I anem a buscar quina és la millor jugada. Si l'Eliot es deixa. Vale. La millor jugada és HA a J6 i són 52 punts. Aprofita, lliga amb la I d'abrasius. En el faristol ens queda una D, una E, una G, una L i una R. I anem a veure quin faristol ens surt. Vinga, el faristol complet és D, E, G, L, R, R i E. D, E, G, L, R, R, E. I posem el temps en marxa. 3 minuts. Un minut. S'ha acabat el temps. I anem a buscar la millor jugada. La millor jugada és gendre.
A14J. Dona 30 punts. Ja la teniu posada al tauler, a la pantalla, amb la N final d'Intimin, gendre. Ens queda una L i una R en el faristol i anem a veure quin faristol nou en surt. Teníem la L i la R, afegim una altra R, una S, una E, una C i una L geminada. L, R, R, S, E, C, L geminada. I comença el temps. Un minut. S'ha acabat el temps. La millor jugada és un Cel·les a O11, que dona 48 punts. Ara la veureu a la pantalla. A baix de tot, a la cantonada de baix, a la dreta.
Ens queda en el faristol una L i dues R's. Queden per sortir 10 consonants i 6 vocals. Aquí les teniu, les que queden per sortir. I el nou faristol és el següent. L, R, R, E, R, E, P. L, R, R, E, R, E, P. I comencem el temps. Un minut. S'ha acabat el temps. Anem a buscar la millor jugada. La millor jugada de la ronda 17 és Rapel, a 15G, i dona 27 punts. Ja la teniu en el tauler.
ens queden dues R's. I el nou faristol és RRTODAG. Dues R's, que són les que ja teníem, TODAG. I comença el temps. Un minut. S'ha acabat el temps. La millor jugada d'aquesta 18a ronda fa 27 punts. La col·loquem a 4F i és un taló. Ara us la mostrarem en el tauler. Ja la teniu col·locada. Ens queda una D, una G i dues R's. I anem a veure què ens surt de nou.
afegim una A, una S i una U. El faristol complet és DGRRASU. DGRRASU. I començarem el temps. Un minut. Vinga, s'ha acabat el temps. Anem a veure quina és la millor jugada de la ronda 19. Això ja s'està acabant, I la millor jugada és Rugia a 13i i 32 punts. I s'ha acabat.
s'ha acabat. Anem a posar els resultats de l'última ronda que hem jugat i us podrem mostrar la classificació provisional, com a la primera partida. Després revisarem. Hi ha alguns zeros que potser veurem a veure si es poden arreglar i tal, però així ja podrem mostrar. Anem bastant al dia i estem entrant els resultats d'aquesta darrera ronda. Espereu uns instants i us podrem mostrar la classificació. Bé, doncs ja estem a punt de demostrar-vos la classificació i atents. Aquí teniu, començant des de baix, S. Crespi, que sembla que ha abandonat a les primeres tirades. Després el 33, Antoni Castelló. 32, Cameta d'Aranya. 31, Carles Díez. 30, Xalbons. 29, Núria Marc. 28, Neus Torres. 27, Martí Rossell. 26, Joan Barceló. 25, Carme. 24, Albert Balasc. 23, J. Sans P. 22, Bernat Amer, 40. El 21, Xavi Caste. El 20, Janfri, 68. El 19, Maria Josep. El 18, JJJ, 666. El 17, Cati Sureda. El 16, Balbina Brascó. El 15, Adrià Mainés. El 14, Joan Pasqual. El 13, Tanit 72. El 12, Montse Carbó. L'11, Maribel Cervera. I anem al top 10. 10, Carles Casanyes, amb un 72,94%. 9, Xisco Trullols, amb un 73,67%. 8, Carles Llull, amb un 73,94%. 7, Mercè Illa, amb un 74,86%. 6, Antoni Riera, 77,98%. 5, Maria, 78,53%. 4, Aina Vicenç, amb un 79,45%. 3, Passerell de Molins, 80% rodó. 2, Joan Llodrà, 80,92%. I en primer lloc, Mateu Matas, 86,33%. I 941 punts sobre els 1.090 que podia haver fet la referència. Per tant, doncs bé, aquesta és la classificació que tenim provisional. Com l'última vegada, doncs repassarem. Hi ha alguns zeros, mirarem a veure si és error nostre, si és error d'alguna coordenada que veiem la forma de repescar-la. Intentarem ser generosos com l'última vegada amb les coordenades, però bé, per això la classificació és provisional i la publicarem al web en els propers dies com la de la primera. Moltes gràcies a tothom per participar, moltes gràcies al Toni Llull, que estava a l'altra banda picant les dades. Ara estàvem comentant sobre la marxa que ara a les últimes rondes és quan ja li havíem agafat el truc i ja anàvem al dia. Sempre quan estem al final és quan ja li agafes el truc i llavors ja s'acaba. I bé, repeteixo, moltes gràcies a tots per participar i ens trobem a la propera.